només hi ha una manera seriosa de llegir, que és rellegir. Joan Fuster. Afanyeu-vos a estimar, els amors tardans ja no són amors, són manies. La llibertat és un hàbit i no resulta gens fàcil d'adquirir. Només s'adquireix amb la pràctica. Tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Aforismes, Joan Fuster. Apanyeu-vos a estimar, els amors tardans ja no són amors, són manies. Joan Fuster. Tens un post, aprofita-lo. Joan Fuster i Hortellers, Sueca, 1922-1992. Fou un dels millors escriptors valencians en llengua catalana, reconegut popularment per la seva obra principal, l'assaig històric Nosaltres, els valencians. El seu llibre més influent, la seva tasca investigadora i editorial, abraça diferents facetes i camps de coneixement com ara la lingüística, la història o la filosofia. L'obra de Fuster, a més de ser diversa, quant a temps, també ho és en tècniques i gèneres. Va utilitzar sobretot la forma de l'assaig llarg, però també l'aforisme i el deitari íntim. Els primers aforismes són d'Hipòcrates i s'han conreat durant tota la història de la literatura. Són especialment abundants durant el període hel·lenístic, al Renaixement i a la Il·lustració. Un aforisme, del grec aphorizein, definir, és una oració breu i sovint enginyosa que enuncia una norma científica, filosòfica o moral sense argumentar-la. Una frase que fa pensar. D'alguna manera, el precedent d'això que avui són les piulades, els tuits. És una sentència breu que expressa un pensament complex de forma colpidora o estètica. Les persones felices no tenen memòria. Tots, si arribem a tenir raó, la tenim a mitges. Els únics plaers que no defrauden són els imprevistos. Les persones felices no tenen memòria. Les idees clares, els sentiments confusos. Fuster va ser un dels grans mestres d'aquest gènere, sens dubte el més important de la literatura catalana, i ens va deixar autèntiques obres mestres contingudes en diversos llibres i que tenen tota l'actualitat encara avui. Per què uns podcasts d'aforismes de Fuster? Un podcast és un arxiu d'àudio compartit a través d'internet que es pot descarregar o escoltar en streaming. Són molts els avantatges que ofereixen els podcasts des d'un punt de vista educatiu. Com que es poden escoltar tantes vegades com es vulgui, l'alumnat pot assimilar-ne el contingut al seu ritme, sense pressions externes ni frustracions. D'altra banda, resulten estimulants tant per als realitzadors com per als oients el format innovador del podcast que atrau per tot allò tecnològic i, a més, posa en situació d'estrès qualitatiu. La veritat no sempre coincideix amb la justícia, adverteix. Si l'alumnat s'involucra en tot procés, en la recerca d'informació, en la preparació, en la revisió, l'execució, etc., es potencien les seves habilitats comunicatives com ara l'edició, l'entonació, la seguretat, la projecció, l'afany de millora o d'excel·lència. Un bon llibre sempre és una provocació. Els únics plaers que no defrauden són els imprevistos. Digueu la veritat, així us vengeu. No acceptes la derrota fins que no trobes que sortiràs guanyant. Afanyeu-vos a estimar, els amors tardans ja no són amors, són manies. Tingueu sempre el dret de canviar d'opinió. És el primer que us agrada.